Per què li diuen a l'Ivan de la Peña el Gran Coronas? Per què? Perquè és el Gran Reserva. Saps què? Cellers, Manen. sap què separarà un equip de primera d'un de segona? No. El Besòs. Oh, ma quina barra! Ma, ara s'ha passat. S'ha tornat a passar, ara. Però demanem disculpes o no? Demanem disculpes amb aquests coixins tan macos que ens han portat. Semblem el porter de hoquei. Semblem el porter de hoquei del Vic, que per cert, aplaudiment general pel Vic. El Vic. Alegria sostinguda per aquesta magnífica Copa de la Borbonalla. Copa, és veritat. Del Generalísimo. Del Generalísimo, que passa que ara li diuen rei. Que sí? Ja passen aquestes coses. Estic content d'aquests coixins que ens ha portat en Garriga. Sí, festuc. El tio, has vist, és com en MacGyver. Diu, opa tio, s'ha tret la camisa, aquella festuc, clac, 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 4 retallades, 4 cosides i coita. Mira quins coixins més macos. Fantàstics, Són macos, em recorden els de casa. Que sí? Hi ha alguna taca, el de casa, però... Hi ha alguna taca de no sé què, però vaja, més val que no en parlem.